Avui ens concentrem aquí per dos motius. Un dels motius és per denunciar el cas de les treballadores recol·lectores de maduixes d'una empresa de Huelva. Un cas d'abús sexual i d'explotació laboral que ha sortit a la llum amb la col·laboració del Sindicat Andaluz de Treballadores i altres organitzacions. Aquest treball de recollir maduixes sempre ha sigut molt dur i precari en l'última dècada. Els espanyols autòctons de Huelva van anar deixant el treball. Aquest va ser el moment on l'administració pública va implementar la contractació de les recol·lectores. Aquest tipus de contracte permet que els empresaris de la maduixa disposin de les treballadores immigrants, les quals tindran una autorització temporal de residència i treball. Pràcticament, la totalitat de les treballadores són dones, que han de complir una sèrie de requisits, com ser dona, ser originària d'un ambient rural, tenir experiència en l'agricultura, estar casada i, com el requisit més important, tenir almenys un fill menor d'edat. Així doncs, aquests requisits eren les que condemnaven a estar unides amb el país procedent i l'obligació de tornar algun dia allà, siguent el contracte totalment temporal. Aquestes treballadores van decidir denunciar l'assetjament laboral i sexual d'un empresari maduixer. Un cop sortida la sentència de l'Audiència Provincial de Huelva, desvela que aquestes dones efectuaven 10 hores diàries sense... sense respectar el temps mínim de menjar o sense tindre dies lliures ni pagues per hores extraordinàries. Tampoc se'ls permetia beure aigua ni abandonar el seu lloc de treball, mentre eren insultades de forma constant. Els agressors agafaven al dia 3 dones cadascun, a qualsevol hora del dia. Abusaven d'elles a canvi de les seves llibertats econòmiques i legals. L'empresari va ser detingut després de que les 4 testimonis recol·lectores marroquís el denunciessin, però va quedar en llibertat amb càrrecs. Entenem que aquests successos és una eina més de l'opressió tan patriarcal com capitalista que rebem diàriament pel simple fet de ser dones. Casos com el de les recol·lectores de maduixes s'exemplifiquen en més àmbits i espais i són silenciats pels mitjans de comunicació corromputs pel patriarcat fortament arrelat a la nostra societat. Reiterem un cop més la nostra posició envers aquests successos. El segon motiu pel que estem aquí és per totes les dones assassinades que hi han hagut aquest 2018. Aquesta xacra social segueix viva a la nostra societat i lluny de recular es perpetua i normalitza, fent que les vergonyoses llistes de dones assassinades per les seves parelles o exparelles s'engreixin sense parar, any rere any. Avui estem aquí per totes les assassinades que hi han hagut aquest 2018. Des de l'última concentració, 26 d'abril, portem 14 feminicidis més. Entre elles, Mar Contreras, Maria Soledad, Letícia Rosino, nom i cognom desconeguts, Maria Carmen, nom i cognom desconeguts, Vanessa Santana, una nena de 5 mesos, Laia, de 13 anys, Mercedes Martín, Josefa, Francisca i Maria Magdalena Moreira Alonso. Existeixen molts tipus de violència, però hi ha una violència específica contra les dones que s'ha emprat com a instrument per mantenir la discriminació, la desigualtat, les relacions jeràrquiques i el poder dels homes sobre les dones, la violència masclista. Malgrat els avenços obtinguts en la igualtat de drets, aquests es continuen aplicant des d'una perspectiva patriarcal i quedant-se en mesures aïllades i estèrils. La nostra societat segueix normalitzant i invisibilitzant i fins i tot negant aquesta violència de gènere. Si per,
Si parlem de dades, aquest 2018 ja són 42 les víctimes mortals en l'estat espanyol i 8 en els Països Catalans. Les xifres oficials també compten com a, només compten com a assassinats masclistes aquells en què l'agressor és parella o exparella sentimental. No inclouen els feminicidis duts a terme pels altres familiars com fills, cunyats, tiets, etc. Tampoc inclouen les transsexuals, les prostitutes o les dones assassinades després d'haver estat agredides sexualment. Si l'agressor només és la... Si l'agressor no és la parella o és... No, si l'agressor... Ai... És la parella o exparella sentimental. Si l'agressor no és la parella o exparella sentimental... Nosaltres sí que hem començat a comptabilitzar totes aquestes dones, ja que entenem que les seves morts tenen la mateixa arrel i pensem que només així es pot contemplar globalment i en, tot el, en tota la seva cruesa els resultats finals de la violència de gènere. Ja farà l'Andrea, per fer. Però els discursos masclistes de negació fan que aquesta xacra es torni més silenciosa i que les reivindicacions feministes es vegin com a prescindibles, superades o fins i tot contràries a la igualtat. Però lluny d'això, la realitat ens recorda que seguim encasellades en uns rols de gènere. I seguim ignorades, menystingudes, insultades, maltractades, violades i en última instància assassinades. Davant aquesta situació no podem romandre passives. Per això entenem que cal posicionar-nos, empoderar-nos, organitzar-nos i actuar. Cal que prenguem el control sobre les nostres vides. Des del col·lectiu feminista L'Hora Violeta condemnem enèrgicament cadascun dels assassinats provocats per la violència masclista, posant de manifest la necessitat d'adoptar mesures de prevenció educatives i socialitzadores que aturin aquesta violència. Mostrant la nostra posició ferma sempre a favor de les víctimes i de les persones i dels col·lectius que les recolzen, ajudant a trencar el silenci. Exigim tolerància sèrio a les violències masclistes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes!